It's twilight time. Out of the mist your voice is calling. 'Tis twilight time. When purple-colored curtains mark the end of day, together at last at twilight time. Vostè és de la broma? Si vostè té sentit de l'humor, li agraden els acudits, les facècies i les imitacions, si vostè sap fer broma amb els altres i alhora accepta bé que es riguin de vostè, és a dir, si vostè és un bromista impenitent, l'esperem al xip. Truqui al telèfon del Sí, al 453 55 77, i expliqui'ns les bromes més divertides que ha fet, que li han fet o que ha vist fer. Ara bé, si vostè no vol saber res de bromes, o no li ha agradat alguna broma que li han fet per massa pesada o per ser de mal gust, té a la seva disposició el telèfon del 9, el 454 10 11. Truqui i carreguis el bromista. Divendres que ve el xip va de bromes, com sempre en directe. Vostè és de la broma? Bon dia. A 2:15 s'ha inaugurat l'Expo 92 a Sevilla. Connectem ara en directe amb la capital andalusa, des d'on ens n'informa Ramon Pellicer. Endavant, sisplau, Ramon. Hola, bon dia. Des del pavelló Catalunya, poc més que ha quedat inaugurat oficialment. Ha quedat inaugurada aquesta exposició universal pels reis d'Espanya, Joan Carles i Sofia. En aquests moments s'està inaugurant el pavelló d'Espanya, que està ubicat just a l'altra banda del llac on hi ha els 17 pavellons autonòmics. Aquesta tarda hi haurà la inauguració dels pavellons temàtics. Aquest matí, a la inauguració, hi ha hagut la presència del govern en ple. Ara veuen les seves imatges al pavelló d'Espanya, aquest cub gegant, on a la nit s'hi projecten imatges des del mateix llac. Dèiem que hi ha hagut aquest matí la cerimònia oficial d'inauguració amb la presència dels presidents de les comunitats autònomes i del govern en ple. Sapiguem com ha anat aquesta cerimònia. Van a ser, sin duda, meses de duro trabajo en los que tenemos que ofrecer lo mejor de nosotros mismos, lo mejor de España. El resultado de este esfuerzo no puede ser otro que el éxito. Queda inaugurada la Exposición Universal de Sevilla. Amb aquestes paraules, el rei Joan Carles ha inaugurat oficialment, poc després de les 12 del migdia, l'Expo de Sevilla, l'última exposició universal d'aquest segle, que sota el lema l'era dels descobriments estarà oberta durant 6 mesos fins al 12 d'octubre. El monarca, que estava acompanyat de tota la família reial, havia estat rebut a les portes del recinte pel president del govern espanyol, Felipe González. Després d'escoltar l'himne nacional espanyol des d'un pòdium, el rei ha passat revista a una companyia de soldats que li han retut honors i han fet una desfilada. Posteriorment, el monarca ha saludat les nombroses autoritats que hi han assistit a l'acte, entre elles els membres del govern espanyol i els presidents de les comunitats autònomes, entre els quals hi havia el president de la Generalitat, Jordi Pujol, i el landacari basc, José Antonio Ardanza. L'acte propi de la inauguració s'ha fet sota una carpa on s'han pronunciat els diversos discursos. A més del rei, han intervingut, entre altres, el comissari general de l'Expo, Emilio Casinello, el president de la Junta d'Andalusia, Manuel Chávez, i el president del govern espanyol, Felipe González. En acabar el rei el seu discurs, s'han deixat anar globus de colors i més de 5.000 coloms, mentre totes les campanes de Sevilla començaven a tocar. Acabat l'acte inaugural, els reis, el príncep i les infantes s'han traslladat al monestir de Santa Maria de les Cueves, al mateix recinte de l'Expo, on han firmat en el llibre d'honor de l'exposició. També s'hi han traslladat els gairebé 2.000 convidats a la inauguració per participar en una recepció que han ofert els monarques. Els pavellons temàtics són els que tindran tot el protagonisme aquesta tarda. En aquest moment, des de les 9 ja s'han obert les portes per a aquelles persones que tenen passe de temporada. Per tant, les instal·lacions de l'Exposició Universal de Sevilla estan plenes de gom a gom de força gent que comença a experimentar per si mateixa les innovacions tecnològiques que aquí s'exhibeixen. Per ara, això és tot. Tornem la connexió als estudis centrals. Gràcies, Ramon Pellicer.
A quarts de 3 tornarem a connectar en directe amb Sevilla per oferir-los una visió més àmplia d'aquesta jornada inaugural de l'Expo, d'aquesta jornada històrica. Com històriques, segons que sembla, han estat també o estan sent les cues a les carreteres catalanes avui. Ens n'informa Eduard Buet. En efecte, bona tarda. Podríem qualificar d'històriques les cues que hi ha a hores d'ara per tornar a Barcelona a l'operació tornada d'avui de dilluns de Pasqua. Aquestes imatges que ara veuen corresponen al peatge de Martorell, l'autopista 7. Com poden veure, pràcticament col·lapsat. Aquests són els vehicles que han superat ja el peatge i que no poden continuar perquè l'autopista A7, des d'aquest punt i fins a Molins de Rei, està completament col·lapsada. Però atenció, perquè no només és aquest punt que presenta problemes a hores d'ara a l'operació tornada, sinó que, com podrem veure en el mapa, hi ha importants retencions a l'autopista A7. Concretament, des de Massanet i fins a Sant Celoni, segons que ens informen, hi ha 21 quilòmetres de cua, els cotxes estan aturats. També hi ha uns 11 quilòmetres a la comarcal 253, la carretera de Vidreres, per accedir a l'autopista, també de cues. A la Nacional 2 hi ha cues a Calella i cues a Arenys. I també hem de destacar cues a l'autopista 7 Sud, en aquest cas a Tarragona, com podrem veure també en un mapa que ja tenen les seves pantalles, cues de 13 quilòmetres des de Tarragona fins al Vendrell i a partir del Vendrell 21 quilòmetres de circulació lenta en direcció a Barcelona. I també a la Nacional 340 entre Altafulla i Vendrell, també circulació lenta amb algunes retencions com a la comarcal 246 a Cubelles en direcció a Barcelona. Per tant, sembla que avui seran molts els que hauran de menjar la mona en el cotxe en aquesta, de moment, dificultosa operació tornada de dilluns de Pasqua. Gràcies, Eduard Buet. Bé, doncs a veure si aquesta gent a quarts de 3 han arribat a casa. En aquest cas podran afegir-se al Telenotícies Migdia. Nosaltres tornarem a les 2 amb l'abans de l'informatiu del Telenotícies Migdia, que inclourà també la informació del trànsit. Fins llavors, doncs, passi bé. Quina alegria, no? I tot va començar perquè la Neus un dia va enviar-nos la seva cinta, la vam seleccionar, li vam dir que vingués, i mira, aquí està, 500.000 pessetes. Així que envieu-nos les vostres cintes, ok? Vinga, fins aquí està bé. Si vol concursar, truqui a Seur, telèfon 308 0000. Seur li recollirà la cinta a casa seva i li retornarà al cap de pocs dies. No oblidi posar el seu nom, adreça i telèfon a l'etiqueta de la cinta. Vetes i films, amb Carme Conesa.